Adolescents i Cat, el programa que voldrien haver escoltat els teus pares. Presentat per Roger Carambell. Hola a tothom, avui us vull parlar de la vida de la Helen Keller, perquè m'ha deixat molt i molt flipat. Bàsicament, des de que l'altre dia la Juliana me'n va començar a parlar de la vida d'aquesta noia i em vaig quedar super obsessionat i he començat a llegir i investigar moltíssim sobre ella. Va, us explico. La Helen Keller va ser una nena que va néixer l'any 1880. Era una nena sana, sense cap problema físic, però quan va fer un any i mig va patir el que es creu que va ser una meningitis. Aquesta malaltia li va provocar quedar cega i sorda. Durant els primers anys de vida no va ser capaç de comunicar-se amb la seva família i va tornar-se una nena amb una actitud força agressiva perquè s'adonava que la gent del seu entorn no l'entenia i òbviament no podia comunicar-se amb el món exterior. Però tot va canviar quan amb 7 anys el seu pare va decidir contractar una jove professora que va instal·lar-se a casa seva amb l'objectiu d'ensenyar-la a comunicar-se. Es deia Anne Sullivan, tenia 20 anys i treballava en una escola per a nens i nenes cecs. El seu objectiu era que la petita Helen Keller fos capaç de comunicar-se amb la gent. El primer pas era fer-li entendre que totes les coses tenen una paraula que les defineix. Però clar, si no hi sentia i tampoc hi veia, com li podia explicar com funcionava el llenguatge? Òbviament només ho podia fer amb el tacte i per aquest motiu la professora va començar a lletrejar-li lletres amb el dit a la mà de la Helen. Ho feia molt a poc, i lletra per lletra per intentar que la petita acabés associant aquelles lletres a una paraula i després a un objecte. Però la Helen no era capaç d'entendre-ho i es frustrava molt. Un dia molt enfadada perquè no entenia què li estava intentant ensenyar aquella professora, va llançar violentament una nina contra el terra. Va ser aleshores quan la jove professora va decidir que ja n'hi havia prou, va agafar a la Helen i van sortir totes dues al carrer. Van aturar-se al costat d'un pou on algú estava traient aigua. Amb la galleda, la professora va començar a tirar-li aigua damunt una de les mans de la Helen i al mateix temps li va agafar l'altra mà i li va començar a lletrejar molt a poc la paraula aigua, lletra per lletra. I en aquell moment es va fer el miracle. Per què es va fer el miracle? Doncs perquè en aquell precís moment la Helen va entendre com funcionava el llenguatge. Aquelles lletres juntes formaven una paraula que posava nom a l'aigua, que era allò que estava notant a l'altra mà. De fet, molts anys més tard, la mateixa Helen Keller va escriure nombrosos textos i llibres i en un d'ells explicava com va viure aquest moment. De cop vaig adonar-me que el misteri del llenguatge se m'havia revelat. Vaig saber en aquell moment que l'aigua era la frescor meravellosa que m'estava banyant la mà. Aquella paraula va prendre vida i va crear la llum a dins meu. Tots els objectes tenien un nom i cada nom m'abocava un nou pensament. Tot el que tocava de camí a casa em semblava que palpitava i tenia vida pròpia. Quan vaig entrar a casa em va venir al cap la nina trencada que havia tirat a terra. Vaig anar a recollir-ne els fragments i vaig intentar sense èxit reconstruir-la. Se'm van omplir els ulls de llàgrimes perquè vaig comprendre el que havia fet i per primer cop a la vida vaig conèixer la pena i el penediment. I ara us explico el final de la història. Si això fos una pel·lícula, sortirien aquelles lletres al final de tot. La Helen va llicenciar-se a la universitat sent la primera persona sordcega que obtenia un títol universitari. Es va convertir en activista, lluitant pels drets de les persones discapacitades i va viatjar per tot el món fent conferències. L'Anne Sullivan va fer-li de professora durant 59 anys i fins que va morir. Va ser una vida entregada a l'educació especial que va permetre a la Helen comunicar-se amb un món que no hauria conegut si no hagués estat pels innovadors mètodes de la que va ser sempre la seva acompanyant, amiga i professora. La Helen Keller va morir a l'edat de 87 anys als Estats Units després de viure una vida feliç i plena d'èxits. Neldon! Què has tocat, Llong? No sé, el botó de l'escala.
Hola, què? Ole! Hola a tothom, benvinguts a una nova edició d'Adolescents i Cat després d'aquesta classe d'història tan interessant. Avui passa una cosa inèdita al programa i és que assolim per primera vegada el triplet. Us hem de dir que per tercer programa consecutiu avui el nostre convidat es diu... La gran pregunta és... Me catxes salsitxa del cervell de nou. Ha vingut en Nil Moliner, ha vingut en Nil Cardoner. Quin Nil vindrà avui? Us expliquem de seguida. Abans, però, Joan i Juliana, benvinguts. I com esteu? Molt bé. Jo estic bé, després d'aquesta fantàstica història que ens has explicat, però penso que hem de canviar una miqueta de mood per parlar d'aquesta il·lustració Sí? que hem creat quan estàvem fent un cafetó, que penso que és digna de deixar-la aquí sota i que parlem dels diferents objectes que es veuen a la Juli. Això és un dibuix que s'ha fet aquesta tarda berenant, no? I la Juli fet a tu, a ella, a mi, però després la cosa ha desvariejat totalment i hem començat a fer escenes sexuals. Em sembla veure un penis amb força detall a la part esquerra de la imatge. Aquest penis ha fet el nostre convidat Nil d'avui. Sí? Això aquí qui ho ha fet, Roger Carandell? Jo? I què em podries dir d'això? Sí, doncs res que no ho coneguis. I això d'aquí, Juliana, on es veu aquesta espècie de sirena? Era una noia normal practicant la postura sexual coneguda com el gosset, però he fet tan malament les cames de la noia que semblava una sirena. Llavors l'he transformat en sirena. I aquesta dona que està, el ginecòleg? Sí. Ja està, i llavors aquí un burro... Mira, farem una cosa, us compartirem aquesta imatge a l'Instagram del programa perquè la pugueu analitzar tranquil·lament a casa, si la voleu ampliar. I podeu generar rèpliques per les taules del col·le, a tot arreu. Quina bona idea. Recordeu que el nostre Instagram és @adolescentsicat. Con calma, yo quiero ver como ella lo menea. Me parece pum pum girl. Tiene adrenalina, mete la pista, venteame lo que sea. I like you pum Hem començat amb bastanta calma el programa, per tant hem d'anar una mica per feina. De seguida donem la benvinguda al Nil Solana. Bravo! De fet, no tornis a fer això mai més a la ràdio. De fet, és un tio que fa coses a Instagram, no? Que a vegades no entenem, costen d'entendre, però ve aquí per fer-nos riure i sobretot tenim ganes de preguntar-li moltes coses que tampoc sabem si les entendrem. Això sí, farem unes risses. Segur, abans volem saber què ens ha preparat el Pol Gisi aquesta setmana. Tens una vida molt dura? Et passes el dia estressat? Quan arribes a casa escoltes ASMR i no et funciona? No pateixis. Porto una nova tendència, que és tendència a Bèlgica, de moment, as far as I know, que té a veure amb destrals i cerveses. Uau. Ok? Ara us ho explico. Vinga, Bona pinta, fins bona ara. pinta. Em sembla que a en Joan li agradarà molt. Perfecte, Pol. Per cert, l'Ongli Sue, què faràs avui? Escara. Escara, tenim un Instagram que es diu Adolescents i Cat i un canal de YouTube que es diu Adolescents i Cat. El salseo de la Juli. I amb la rialla dels teus dits vares omplir els meus acords amb cada nota del teu nom. Juliana. Ai, Va, què passa amb en Lluís Llach? Se m'ha posat inclús la pell de gallina quan has dit Juliana. Doncs, va. Aquesta cançó que sona, no sé si la recordareu, però ja ha sonat prèviament en aquest programa. Sí, és número 1 a ICAT aquesta setmana. Sí, oi que sí? Sí? Si la vas ficant, A totes les ràdios comercials del món té pinta. Explicava fa unes setmanes una mica de què tractava aquesta cançó tan preciosa. Una cançó que s'ha de saber i que, a més, no sé si sabeu la història, però bàsicament la Laura era la guitarrista del Lluís Llach. Era la senyora que li feia aquesta guitarra que se sent de fons. Sí? La fa la Laura. Exacte. Que la Laura es va penjar d'ell com un fuet i el Lluís Llach, que no sé si ho sabeu, però diguem que la seva orientació sexual no anava per allà, li va fer el nex. I li va fer aquesta cançó super friendzone, que és una cançó que sembla d'amor, però és mentida. És una cançó de friendzone. Però això no és l'important. L'important és que el Lluís Llach va ser un pringat. Perquè és que fer-li un nex a una tia que es diu Laura és sempre un error. Ai, que simpàtica la Juliana del passat, eh? Sí. Que xaper és la cabrona. Bueno, en tot cas, nois, efectivament, tal i com ja vaig dir, torno a confirmar-ho, aquesta és la cançó de la Friendzone. És el Te quiero solo como amiga en versió de l'artista, que ja sabem que és com que ho fan tot superintens. Més ètic, sí. Look at me with
és que efectivament avui vinc a parlar de la friendzone, que és quan t'agrada molt algú i aquesta persona només et veu com un amigo, o al contrari, no? Jo sobre la friendzone tinc 1000 coses a dir, perquè és que m'hi han posat infinites vegades, perquè resulta que com a amiga és allò que caic bé. És el teu club, no? Juliana, quin club ets? Del club del videoclub i del club friendzone? Tal qual, però també he de dir, en la meva defensa, que jo també he posat molta gent a la friendzone allò de mira, te quiero solo como amigo, no passa res. Sí, Jo t'he tinc a tu. Ui, no estem tan d'acord. En tot cas, en el segle que vivim la gent frivolitza molt la friendzone i es parla molt fàcil de la friendzone, però la gent té molt poca idea de què és i té molts matisos que crec que són importants de comentar. Amigos para siempre, mi chulo, pues be my friend. Amics per sempre, amics de l'Otan que no ven. Per començar, cal tenir en compte que malgrat que t'agradi una persona com a amiga i que la tinguis a la suposada friendzone, no per però, o sigui, que t'agradi com a amiga i no per tenir una relació romàntica, sí que pot ser que vulguis marro, que li vulguis menjar el que ve ser tot el totamen. Això és friendzone, també? Home, jo no ho qualificaria com a friendzone. Però t'agrada com a amiga, no romànticament. No, però jo penso que friendzone és rotllo, quan vols tico-tico, doncs ja no estàs a friendzone. Una cosa, a una amiga no se li menja el toto, no? Exacte, a una amiga no se li menja el toto. Per què no? Si sou car de col·legues, sí, però aleshores jo no ficaria dintre friendzone. Jo penso que una persona li dius jo et veig com a amic, però et menjaria la polla, aleshores aquesta persona no està trista, està contenta, i a la friendzone algú ja està trist. No té per què. És que no, perquè on sou amics, no estàs a la friendzone. Mira, és que justament vinc a parlar de la friendzone bona. No existeix. Sí, perquè sempre hi ha aquella persona amb què inclús t'has agradat, però a qui acabes col·locant a la friendzone. Com nosaltres. Com nosaltres, exactament, Joan. Tots dos ens tenim a la friendzone, per exemple, i això fa que no hi hagi confusions. És una friendzone maca de que bé, quina amistat, més puta mare. És que siguem amics, no és que estiguem a la friendzone. No, sí, ens tenim a la friendzone. I crec que és guai tenir-te clarament a la friendzone amb els teus col·legues, perquè si no hi ha confusions, que és una mica el que ens passa al Roger i a mi. Que no se sap si ens tenim a la friendzone, si no llavors hi ha confusions. Torna a ser dissabte. Ai, en fi, nois, podria seguir parlant de la friendzone infinit, perquè a més hi ha gent que considera que és masclista, i en parlarem un altre dia de tot això. Perquè resulta que encara no he aconseguit ser la jefa d'aquest programa, encara que sembli mentida, i per això la meva secció segueix durant només 5 minutets. I així va el programa de moment. En tot cas, abans de marxar, m'agradaria que m'expliquéssiu si creieu que si algú té a l'opció de Close Friends, nova aquesta de l'Instagram, que és solo per amigos, és que estàs a la friendzone o justament al contrari, que vol tant tico-tico que et posa a la Close Friends. Em podeu respondre aquest dubte tan rellevant, importantíssim, en el nostre Instagram, que recordem un cop més, que és @adolescentsicat. Gràcies, Oriana. Això és Adolescentsicat, no t'ho perdis. Una tornada guai que aguanti l'embestida. Està guai. No ens cansarem mai d'estimar esquivant ortigues, de cantar-te uns la-la-la. Avui ha vingut a veure'ns Adolescentsicat, l'amo de tots els ascensors de Barcelona. Ho diem perquè no pot evitar fer stories cada cop que entra un ascensor, li preguntarem per què. És el creador dels stickers del mòbil i, en definitiva, un tio que resumeix de manera molt senzilla. Li agrada la pizza amb pinya. Per si encara no sabeu qui és, aquí teniu un exemple del que fa molt sovint. R4, Manresa, via 2, passa per totes les estacions excepte Sabadell Centre. R1, Mataró, via 2, tren sense parada. Pròxima estació, Maragall. Enllaç amb metro. Atenció, no creuin les vies. Si han de canviar d'andana, utilitzin els passos habilitats. Pròxima estació, Sant Esteve de les Roures. Enllaç amb vaixell. Atenció, finestra, no creuin les vies. I arbre. R, tomàquet. Via 86. No passa per cap estació excepte cap estació. És en Nil Solana, benvingut a Adolescentsicat! No ens cansarem mai. Nil Solana, com estàs?
Ai, molt bé, moltes gràcies. Vosaltres com esteu? Estem molt bé, estem contents que ens visitis perquè et seguim a Instagram. Per cert, agafes molt el tren, suposo, no? Sí que l'agafo. De fet, 2 cops a la setmana, més o menys, sí. Això era una crítica al tren, un homenatge, què era exactament? Allò va ser bàsicament una manera de burlar el que és escoltar molts cops, sempre, les mateixes megafonies. R, inserte aquí nombre de la destinació... I a sobre ho fan molt malament, tio. Vull dir, Ai, sí, estan robòtics. No s'ho han pres gens en sèrio, perquè diuen trossos, no entonen bé. I a vegades canvien de persones i fiquen una altra. R. És un home i després una dona. 2! Dia 24! És com... Anil és un creador de contingut, no? D'Instagram i de YouTube. La pregunta és, quan comences en aquest mundillo de la creació de continguts? Quin dia dius, vaig a pujar coses? Doncs, de fet, jo a l'inici el meu Instagram vaig a penjar fotos normals meves en un restaurant, estant a casa, el que sigui, fins que també penjava altres cosetes, no? Més que alguna cosa divertida. Fins que un dia, una persona que està entre nosaltres, que se sent al·ludida ara mateix, la Juliana... Un aplaudiment a la Juliana, sisplau. Una caçafames! Et va inspirar la Juliana? Em va inspirar. Ah, sí? Va dir, aquest noi penja unes coses molt divertides. Seguiu-lo, i va penjar la seva història quan ella tenia 10.000 seguidors o una cosa així, més o menys. Pot ser. És que literalment seguia el Nil Solana quan tenia 600 seguidors, saps? Amb un Instagram normal. Ah, de debò, no ho sabia això. No, poder més, poder tenies 1.000 ja. Notícia del dia. Quan en Nil era autèntic, no? És allò que diuen. Abans que fos mainstream. Abans sí que eres autèntic, abans et seguia molt. Una pregunta, la gent que et segueix, tu tens identificat quin tipus de target és? Em segueix un tipus de gent de 17 anys de no sé on. Els de la tercera planta del psiquiatre. Bé, això Instagram em permet observar les estadístiques i en general em segueix gent que és molt propera a la meva generació. Pot ser comprès entre l'any 2000, 2001, fins al 99, 98, 97, més o menys. De quin any ets tu? Jo del 98. Tinc 20 anys, ara. Ningú ho diria, eh? Així ningú havia de fer la suma, la dic ara. I és això, entre els seguidors, els que són nois, acostumen a ser una edat molt més elevada, 20 anys, 20 i pico, 18. I les que són noies acostumen a ser de menys edat, entre 18 i 16. Què heu estudiat ho té, el cabron? Sí. És que ho miro molt, això. Quan m'avorreixo, a veure les estadístiques de l'Instagram, així... A veure, jo recordo una cosa, que el dia que en Joan i la Juliana em van parlar de Nil Solana segueix, no? Em fa molta risa i tal. T'ho juro que vaig entrar, vaig mirar una mica i no vaig entendre una merda. Llavors, no tothom és capaç d'entendre el teu humor, perquè jo mirava i pensava, hosti, està molt bé, però no l'entenc. Però què li passa? Què té? Pensava, on és l'acudit? T'ho diu molta gent a vegades que no entenc el teu contingut? Sí, ho passa molt. Hi ha gent que diu, Nil, estàs molt boig, i se'n va. Vull dir, és com, què és aquest home? Què passa aquí? Però una vegada també em passa una persona que em va dir, jo sé qui ets. Ah, sí? Diu, sí, i he vist els teus vídeos. Però és que no em fan gràcia, així que no et segueixo. Jo, molt amable, gràcies, ja te'n pots anar. Thank you for the information. Clar, el dubte podria ser, si hem d'etiquetar el teu humor, que no sé si l'has etiquetat mai, és un humor intel·ligent o un humor tonto? Ostres! Saps? Perquè, rotllo, potser és tan intel·ligent, que no l'entenem. Que no l'entenem, o potser és tan tonto que no arriba a humor, saps? No sé. Jo l'etiquetaria com absurd, perquè a vegades la gent intel·ligent fa coses absurdes. S'ha dit l'Einstein mateix? S'acaba de dir l'Einstein, Nil, sí? Buah, perdó, és que se m'està caient la purpurina ara de la cara, però... Doncs jo diria que és més o menys en absurd, perquè tonto és molt el que li agrada molt fer tonteries, però a mi m'agrada molt anar molt més enllà de lo que és la tonteria, no? I faig coses que no tenen ja sentit. Que intens. Zero sentit i, aviam, no volia identificar-me jo com a llest, que és el que he comentat, però que a vegades intento fer coses molt més elaborades, més que el nivell d'absurdesa, no? Et fa ràbia ser previsible amb algunes coses? Intentes com en els teus vídeos, ara això no s'ho esperaran, Un giro constant. A vegades és una muntanya russa, sí. tio. A vegades hi ha coses que les mantinc en la mateixa línia i algun dia, quan la gent ja s'ho espera molt, ho canvio. Llavors és com, ostres, el teu pare! Susto! El soroll! Sí, alguna cosa així, no? Algun cop en alguna de les teves creacions, algun dels teus vídeos t'has dit, Pol, frenem això que la humanitat del 2019 no està preparada. Pol. Nil, perdona. En portem 3 de Nil, no la cara És que necessito ja que vingui un altre convidat, que es digui un altre. Com que tinc 3 lletres... 3 lletres, a molts Nils els hi dic Pol, és mentida. Algun cop doncs has pensat, això és massa avançat per la gent, ho freno? Me'l guardo pel 2025. Sí, em limito. A vegades em passa, ha fet un vídeo que em fa molta gràcia, i em dono compte que ningú li fa gràcia. Penso, és una cosa que potser em fa molta més gràcia a mi que no passa a qualsevol, no? Més que avançat a algo mentalment o així, a lo
No, no crec, però m'ha passat molt alguna cosa que dic, això segur que crearà un bombazo. Però, I a nivell d'edició, els teus vídeos, tela, no? Home, gràcies. Vull dir, Vull dir que costa. Quina és la pregunta, Joan? Pues jo l'entenc. Quantes hores té un vídeo d'edició de mitjana? Clar, quin curro hi ha al darrere? Perquè sembla que però sembla que... Depèn. Hi ha vídeos que he arribat a estar com 2 o 3 dies sencers currant al matí i a la tarda i també a vegades em fastidia perquè a vegades no generen l'impacte que jo desitjo, no? Però realment és el de menys. Al cap i a la fi el que passa és que jo m'ho passo bé fent això i ja està, és l'important. Jo m'arribo a passar 8 hores i tan tranquil perquè m'ho estic passant bé i em passa volant el temps. T'has proclamat fa uns moments com el rei de l'absurd, no? D'alguna manera. Llavors, creus que hi ha coses aparentment serioses de la vida, del teu entorn, i que tu creus que són absurdes en el teu dia a dia, de la humanitat? Clar, com que tu ets un crac en identificar coses absurdes, potser tots fem coses absurdes, o que tu et semblen absurdes. Coses que jo faig molt absurdes, però que en el fons tothom fa, si em preguntes? Sí, que digues del teu dia a dia. Això està supernormalitzat, tots fem això, però en el fons és molt absurd, això. Ostres, ara és que una pregunta bastant home, heavy. Doncs òbviament, jo diria que bàsicament el telèfon mòbil. Tothom el fa servir tant. Però no és absurd. No, però tu el trobes al carrer que sembla que estiguin addictes, enganxats un imant al mòbil, que estan creuant el carrer sense mirar, que estan en el metro, mentre miren el mòbil treuen la targeta i validen i continuen. És com, no deixar jo una corda enganxada al mòbil. És un exemple visual que ara he pogut treure d'ara mateix. T'hem preparat un joc. Ens agrada jugar. Semblem l'hormiguero low cost, no? Perquè cada dia fem un joc i fem més coses. Val, atenció. M'ho passaré bé? Sí. Nosaltres segur que sí. La cosa és que has d'intentar fer el màxim de cringe, jo crec que és un concepte que tu parles freqüentment i que pots fer, el màxim de cringe possible. Cringe. I quan ho trobem insuportable, que creiem que has arribat al moment àlgid del cringe, tocarem la campaneta que tenim aquí i això és la prova del cringeòmetre. Cringeòmetre. Et veus capaç? Mira, et podem donar alguns elements, Per exemple, per ajudar-te, en Joan té un pot d'espàrrecs blancs. Qualitat extra. Medianos, categoria extra, de 8 a 12 unitats, que també no s'hi maten aigua. aquesta gent. Tens aigua a la tassa. Tens una pala de ping-pong. Tinc una pala de ping-pong. Tens globus. Hi ha un dibuix d'una tita en un tap, no sé a què vols arribar, Joan, amb això, però gràcies pel dibuix, està bé. Jo soy el portero. Et posem globus aquí, tens una pala de ping-pong i, a més, tens la teva ment i la teva creativitat. Per tant, jo crec que quan tu estiguis preparat... Una cosa, el problema seria que no podeu obrir això. I tant que podràs. Si no pots tu... A veure... He pogut! Ja s'ha pogut! Vale, atenció. Engegarem el compte enrere, 5 segons, i comença el cringeòmetre, el màxim de cringe que siguis capaç. Quan arribem al màxim, Joan o Juliana, toqueu la campana i ho pararem. Va, preparats? 5, 4, 3, 2, 1, endavant. Joana explica... Ai, Joana, Juliana. Explica què està fent. Obre el pot d'espàrrecs, introdueix a dins un globus. Està atacant. Dins del globus, o sigui, estant el globus dins del pot d'espàrrecs, bufa el globus. L'infla, el va inflant. Va sortint suc dels espàrrecs, l'infla molt. Deixa d'inflar-lo. Això no sé fer-ho, Agafa un espàrrec, Agafa un espàrrec. Està agafant un espàrrec. Costa d'agafar-lo perquè estan molt tous, Costa d'agafar-lo perquè estan molt tous. Això és un art attack o què és això? Perquè... Se'l posa a la boca. Se'l posa a la boca com si se'l menja. Es menja l'espàrrec. Infla el globus. Què estem fent? Està ficant l'espàrrec Està ficant l'espàrrec dins del globus amb la boca. Si no ho veiem, no ho estem veient, Nil. No provoca cringe. Ai. Està dins del globus. Està molt bo, per cert, moltes gràcies. Ja t'ho he dit, Està boníssim. Qualitat extra. No. S'ha introduït. Aquí m'ha arribat al punt de cringe suprem. Parem-ho, para tot, David. Prou, per favor. Juliana. S'ha posat la mà mullada d'espàrrec. No, de conservant d'espàrrec. De conservant d'espàrrec.
Al cap i a la fi és aigua. A dins dels pantalons, de la bragueta, jo crec que s'ha tocat el penis. Encara tens l'espàrrec Quin penis? i el globus a dins dels calçotets? Ah, sí. Com està? Està fresquet, està fresquet? És que veia que no us estava afectant gaire el primer i he pensat, mira, vaig a la vieja confiable. És que volíem que et posessis els espàrrecs per les orelles, pel nas. Ens ha sorprès. És que havia pensat que era lo típic, aleshores dic, vaig a intentar combinar alguna cosa amb el globus, no? M'ho fer cua al penis. No t'has frescura? No t'has frescura? Sí, és estiu. Això és Adolescents i Gat. Avui estem parlant amb en Nil Solana, creador de contingut. El coneixereu a Instagram, @NilSolana. Nil, després del que hem vist, pot ser que hi hagi gent que digui hòstia, en Nil és un friqui. No sé si t'ho han dit mai. Et consideres un friqui? Bastant, molt. Sí? Sí, molt. I què vol dir ser friqui? Ser friqui, normalment la gent comença a dir ets friqui, fas coses rares. Jo crec que tothom és friqui en alguna cosa. L'únic que la gent acostuma a relacionar les coses friquis amb coses molt remotes, com pot ser li agraden les coses dels japonesos, asiàtics, li agraden coses molt remotes, però jo crec que tothom és friqui en alguna cosa. Tothom és friqui fent les seves coses, mirant Netflix, estant a casa al sofà tirat, fent qualsevol cosa. Tothom és friqui amb la seva cosa. I si jo sóc friqui, doncs diria que sóc un friqui dels vídeos i de tancar-me en el meu ordinador i no sortir d'allà. Clar, llavors, suposo que alguna vegada tu has dit que tens 20 anys, no? Ara 21? Tinc 20, faré 21. Faràs 21 anys. Quan et pregunten a què et dediques, sí. Com ho expliques? Sobretot a gent ja una mica grandeta. Soc estudiant i en el meu temps lliure em dedico a fer el burro fent vídeos. Jo crec que això és la cosa més concreta possible. Què estudies? Què estudio? És interessant aquesta pregunta. Estudio un multimèdia. Segur que és. Interessant. Siguiente. A banda d'Instagram i de fer multimèdia, sí. Què fas a la vida? Ostres, doncs, a part d'això, estic també treballant, em guanyo uns dinerons fent de professor particular. Té una vida tan d'adolescent normal. Veig els pares dient, mira, fill, t'hem agafat un professor, farem un repàs, unes classes extres, es diu Nil Solana, estalqueja, mira en Instagram i surt aquest ficant-se espàrrecs als ous, recreant la veu del tren i el nen, vale, gràcies. Ostres, el més divertit és que els meus alumnes no saben que jo em dedico a això i que tinc un compte d'Instagram. Potser algun cop em troben i serà com, què és això, tio? Alguna marca t'ha pagat alguna vegada per fer alguna col·laboració que podria arribar a ser absurda, no?, en algun moment? No m'ha arribat a passar mai de pagar-me, però sí que em va passar un cop que degut un vídeo meu que es va fer molt viral, no sé si us sona, tenim alguna... La Juliana sí que no el va... Quin vídeo és? El vídeo de Pixar. El vídeo de Pixar. El vídeo de Pixar es va fer molt viral, el vaig enviar per 9gag, suposo que sabeu quina pàgina és. És una pàgina superfamosa, i el van publicar. I Múnich va veure que jo duia unes Múnich i va dir, et regalem unes! LOL. I te'ls van regalar? Està molt bé, però... Te'ls van regalar? Sí, van arribar. Ho diu amb un entusiasme. Quina tristesa, tio. Un vídeo de milions de reproduccions, unes putes papes. Potser t'esperaves alguna cosa més. No, va passar més. Va passar una cosa molt especial. Quan normalment és una cosa nova, que jo no coneixia, va ser molt especial. Quan un vídeo es viralitza i arriba a tot arreu, arriben empreses que el volen promocionar, es dediquen a això. Es dediquen a promocionar-lo i a expandir-lo. I el que fan és que et proposen un contracte on ells intenten, diguem-ne, difondre'l i monetitzar-lo. Al qual ells s'endevien una petita part i jo m'enduria un percentatge de tot el que poguessin recaudar econòmicament. És a dir, li posen al vídeo aquest drets d'autor. Sí, és com que li posen drets d'autor meus i de la pròpia empresa que difon el vídeo. I quants diners has guanyat d'això? Quanto cobres, Una mítica, Dona pasta o no dona pasta? Que és cabrón. Em va donar bastanta. Per quantes bambes t'has pogut comprar, per exemple, Mira, el que et van donar? Amb el que em van donar em vaig poder comprar unes 20 bambes. 20 bambes, nen! Bueno, està Bambes tan long que estàs parlant de 20.000 euros, pràcticament.
No, unes bambes de long no, unes bambes molt més. Unes bambes de quants euros? Perquè jo ja no sé... Clar, Però saps? encara que t'ho digui no sabràs fer el càlcul. Ja, és veritat, això. Que I una marca que ara t'estigui veient i amb la que et faria molta il·lusió fer alguna cosa i que vagi d'acord amb el teu contingut? Home, aquesta és una gran pregunta, ara que ho penso. Espárragos de calidad. Promociones, tienes las 3 cámaras. Espárragos medianos, categoria extra. Doncs ara que ho penso, estaria divertit alguna cosa relacionada amb el món de l'espectacle, disfresses. A mi m'agrada molt disfressar-me. I sortir de model en les disfresses em faria moltíssima gràcia. En aquells catàlegs. Els catàlegs infantils, ojalà. I doncs hi ha Toyeras, que no sé si la van tancar o no. No sé, no som molt consumidors. Toyeras, la mires i veus fotos meves així, jo amb un disfressa d'algú. Pingüino. Seria terrible. Nil, al llarg de la setmana hem preguntat a Instagram si algú volia fer-te arribar algun comentari, fer-te alguna pregunta, i és la veu del poble. La veu del poble. Proletariat, aneu al metro. El Mamaire pregunta... Hombre. Quin procediment segueixes per crear els teus vídeos? Quin procediment? Ah, és una pregunta molt bona. Cuidado que potser et vol robar el mètode. Robarà tot l'art. Si és un vídeo... Normalment jo primer són les idees i després el muntar-m'ho i després el gravar-ho i editar-ho. Les idees normalment se m'ocorren quan estic o a la dutxa o caminant o d'esto... A la dutxa és un lloc de... és un nínxol d'idees. Si està demostrat, diria que a la dutxa et venen moltes idees. Dios. Si et passa pensant 30 minuts. I un cop tinc les idees, depèn de si es necessita molt text, m'ho apunto tot, explícit, i m'ho remiro, i ho gravo. I tens alguna ajuda externa? Algun potenciador de creativitat? Tutorials de YouTube de com Glutamato. fer X cosa en aquest programa d'edició de vídeo. Tutorials. Fico d'això, la veritat. Serà això. Què te passa? Blai Barratxina pregunta: ets tal i com aparentes els vídeos, així de random i loco? Ostres, sort que no, perquè si no ningú se m'aproparia. És mentida, ets literalment igual que els vídeos. Merda, ho volia amagar. Mentiroso. No, en general, home, a molts vídeos jo se m'ha anat la flapa que dic no vull fer això al carrer, però en general sí que tinc una mica aquesta energia. I de teenager com eres? De teenager jo era un pringat de teenager. Jo no sortia de casa de teenagers amb l'ordinador jugant a jocs, no. Jo de teenager era el típic nano que li importava poc tot, no sabia què fer en la seva vida i s'ho passava bé mirant vídeos i fent coses. I tenim el Titus Clan que pregunta: per quants euros llaparies un prepuci? Com acompanya aquesta música? 30 cèntims. 50 cèntims. No. Home, Déu-n'hi-do. Si és llapar... Clar, també depèn del temps. Llapar. Una llapadeta ràpida. Sí, un lament... Home. Ben fet, tio. Un lametazo. Amb ganes. Una llapada... Una llapada. A veure, com seria? Fes la llapada i que li posi preu. Fes el micròfon. Llepa el boli. I tu li poses preu a la llapada. Ah, ostres, és una llapada que ha ocupat bastanta superfície. No, llapada, sí, que... Nois. Que el receptor noti que l'has llapat la prepuci. És una llapada amb tota la llengua, però ràpida. És una llapada de vaca així. Quants euros? 10.000 euros. Què dius 10.000 euros, home? 10.000 euros? 200. Per 100 euros no ho faria. 1.000 euros. Jo per 100 euros us llepo el prepuci a tots. Que és bonic. No, jo més o menys seria... Home, tant no, però... per 200, potser més o menys. Vale. Per 200. Molt bé, Roger, ja et pots treure la tita. No, ara tinc por que si truca una marca de prepucis. Tabata 1708 diu: necessito més stickers, Nil. La mítica pregunta. Ostres, allò va revolucionar molt, va ser molt salvatge. Per qui no ho sàpiga, en Nil va fer uns quants stickers d'aquests de WhatsApp i els va com passar a diferents tipus de persones i vas crear una espècie de conducta estranya. La gent, a mi em va obrir moltes persones. Dóna'm els stickers de Nil. Jo em vaig espantar, Jo em vaig espantar. Se'm va ocórrer la idea, vaig a fer un concurs de stickers i... Va ser loco. El següent dia que vaig dir tu, que la gent ja té més de la meitat i volia que durés el concurs un mes i va durar 2 dies, allò. Jo tenia pensat, un cop tingués una mica més de coneixements en programació, crear una aplicació al qual la gent pugui afegir els seus stickers. Ja sabeu que per la tenda d'Apple o la d'Android, de Google, que seria, hi ha gent que a vegades descarrega aplicacions que et fa afegir stickers. Se m'havia ocorregut aquesta idea de poder fer una app on la gent pugui afegir-los tots. L'hem aparcat una miqueta? Tenim el Nai FC que diu: a l'hora de lligar, fas servir el teu gran talent per fer riure? Quina pregunta...
Quina pregunta, Joan. Contesta-me-la, Nil. Lligues molt. En tot cas, home, depèn de la persona. Depèn de la persona. Si vull una Tens alguna persona... estratègia? Alguna mirada? Podries mirar la càmera de forma més seductora, rotllo? Que et donen el mòbil, et fan follow, like a totes les publicacions. God damn, that's it, my friend. Que guarra és. Damn! El crinjòmetre ha arribat al màxim! I ara tenim les preguntes bonus. La Clàudia pregunta: ¿pa cuándo la boda amb el Long? Ostres! Buah, mítics crashes que la gent es crea. Home, Long, tu què pensaries? Sí? Sí? Home, doncs la podríem muntar, però que fos un espectacle així memorable. Aquest any posem data? 20 de maig. No, l'any que ve, necessito una mica de vacances. Vestida tu de geisha, no? No, els dos. Els dos de geisha. I fent el pi. Tenim un casar, besar o matar de la Maria Jiménez, que és casar, besar o matar, Juli, Long, Joan. Ostres, aquesta és duríssima, Si jo m'hagués de casar amb algú, em casaria amb la Juliana. Què significa això, Juliana? I... Aquí mates, Foli. Aquí mato. Sincerament. Home, aviam, vosaltres dos em caieu molt bé. Has de matar algú. Jo sempre segueixo la regla del que té més edat. Joan, et mato, tio. Perquè has viscut més que el Long. Molt bé. Ja, Llavors tenim en Dani Soler 13, que ens fa l'última pregunta, una pregunta molt normal, que és: qui prefereixes, fer l'amor amb el teu crush o amb un bebè mort? Però què estem fotent, tio? I si el bebè mort és el meu crush, aleshores? Ai, això és el teu Això pare? és molt cringe. El meu pare. Jo sé, Dani Soler, no ens envies aquestes coses, que llavors les dic. Dani, per favor. És que tots tenim aquesta imatge... Tu què fas a casa, Dani? Què fas a casa? Deixa-ho estar, ja. Cada diumenge a les 9 del vespre, Adolescents i Cat. Avui, Adolescents i Cat, estem parlant amb el Nil Solana, l'ambaixador a Instagram de la República de la Pizza amb pinya. Realment t'agrada la pizza amb pinya? M'encanta la pizza amb pinya, perquè hi ha una cosa molt interessant, que és la combinació de lo que és... Bueno, jo vaig explicar un dels meus vídeos, el dolç i el salat. Us agrada molt combinar el dolç i el salat? Heu provat mai xocolata amb chips? Xocolata amb patates? Melon pernil. Melon pernil. Jo soc pro pizza amb pinya. Gràcies. De fet, jo si m'haig de demanar una pizza normalment és una Vale, hawaiana. escoltem com ho explicaves tu, Nil. Avui vinc a manifestar un missatge important. La pizza amb pinya és deliciosa. Aquells i aquelles que no esteu d'acord, ja podeu guardar-vos els prejudicis, perquè aquest odi cap a la pizza s'ha convertit en una tendència social. I com a tal, molts de vosaltres la seguiu sense ni tan sols haver tastat la punyetera pizza, conyo. És que la combinació és fastigosa. Què passa, que no has combinat mai dolç i salat? Meló amb pernil et sona? Salsa agradolça del restaurant xinès? A cas saps què porta la salsa agradolça? Porta salsa de soja, suc de taronja, ketchup i vinagre de vi blanc. O sigui, si ets capaç de menjar-te aquesta salsa sense problemes, a mi no em vinguis amb merdes de la pizza amb pinya, d'acord? I a mi no em vinguis que és una aberració perquè hi ha coses pitjors. Per exemple, no sé, la pizza d'anxoves, potser? Em pots explicar què collons és això? Gràcies. És que jo de debò, jo la provo i no està feta pel cos humà. Jo tinc esperances que algun dia entre tots ens entendrem de debò. No he dit res. Aquí quanta gent li agrada la pizza amb pinya quan acabeu de parlar, tranquils, Quan acabeu la vostra conversa. En Nil, quan estava sonant el vídeo, el anava com citant. S'estava doblant ell mateix. Se'l sabia de memòria. Però és una cosa que jo també faig. Quan un edita un vídeo, repeteix tant el vídeo que se't queda la memòria per sempre. Pues jo crec que no me'l sé del tot. Però perquè tu tampoc penses gaire el que dius. Això sí que és Vale, mira, veritat. parlant de doblatges, Nil, com que hem vist que ara t'estaves doblant, t'hem preparat un joc, que és el joc del doblatge a Meli. Per tant, Joan prepara un globus a Meli. Marchando, chicos. Sabem que tens una estimació especial pels dinosaures, sobretot pel so dels dinosaures. M'encanten. A continuació veuràs una escena de Jurassic Park on surten dinosaures. Quina és? De quina pel·lícula? De Jurassic World. Ah, no l'he vista. Val, bueno, veuràs Em unes faràs escenes... spoiler. I veuràs les escenes amb el so dels dinosaures. Llavors tornaràs a veure el vídeo i no hi haurà el so dels dinosaures i l'hauràs de fer tu. Val. Estàs preparat? Moltíssim. Molt bé, doncs anem a veure com és l'escena original primer. És la unió de 3 escenes i és així.
Stand down. Good. Darling. Okay, folks, let's see if she's still hungry after already eating today. Zach. Val, Nil, has vist les escenes, ara? Ara he vist la peli. I ara tu has de fer el dinosaure, els dinosaures que surten, amb l'Eli. Vas aspirant Eli i vas fent els dinosaures. Estàs preparat? Bastant. Vale, comencem. Stand down. Okay, folks, let's see if she's still hungry after already eating today. Zach. ¡Que me has dado atún! ¡Que no me gusta el atún! Ho ha fet molt bé, ho ha fet molt bé. Una part bé per a Nil. No descarto, que puguis fer de doblador de dinosaure. Gràcies. D'algun altre animal també o només dinosaures? Jo crec que amb dinosaures ja quedes llarg. M'agrada. L'interrogatori íntim, sisplau. Interrogatori, moment intens. Adiós, res de my Francio. Nil Solana presente, amb qui vius? Amb una vegetariana i un vegano, mira. Hòstia! Oh! Quina és la compra més cara que has fet mai? Quants euros i què va ser? La compra més cara que em vaig fer diria que va ser el meu portàtil. Quants euros? Diria que 200 o així. Mira. No acostumo a gastar-me coses així. Vull dir que... Una persona que no et caies bé de bones a primeres i que ara tingueu una bona relació. No, és broma, és broma. No, normalment la gent m'acostuma a caure molt bé. Segur que hi ha alguna, que dic, ostres, mira, em cau fatal, però em cau bé. Bueno, ens quedem amb Roger Carandell. Potser algú de la universitat, antiga o nova o algú. Com valoraries el teu nivell de depilació corporal 100-0 un recent nascut i 5 la selva amazònica? Només fins a 5, no pot ser fins a 10 o a 20. 5 ja... Vull dir, més de 5 ja ets un orangutan. Bé, podeu Ostres, Déu-n'hi-do, quina sincronització. Bé, jo cal comprovar que sóc una mica bastant pelut. Per tant, normalment acostumo a assear-me una mica a la zona. Així que... Sí, així que... Sí, nena. Sí, nena. Vas a tener que buscar para encontrar. Així que... Perdoneu. No, normalment a vegades em vaig depilant de tant en quant perquè és molt més pràctic i és la persona que dona més explicacions quan li hem demanat un número només, És que no sé quin número, Per acabar, Com Nil, s'enrotlla. quan fa de la teva última relació sexual? Amb un humà, Amb un humà. Ah, o sigui, el coixí no funciona, merda. Deixa'm pensar, no? Diria que va ser... Ostres, sí que fa, Al setembre del 2014. Va ser al desembre de l'any passat. Des de l'any passat que no pau quiqui! Nil Solana, moltíssimes gràcies per haver vingut. Et seguirem a Instagram i sobretot ja pots treure l'espàrrec i el globus. Ui, la que me l'he deixat. Del penis. Gràcies. Oh, gràcies a vosaltres. ICAT, la ràdio inquieta. Seguim a Adolescents ICAT, això és ICAT, per si algú s'ha confós ara posant la ràdio o el que sigui. Saludem a tota la penya que ens està escoltant per la ràdio, també a YouTube, i dir-vos que la cançó aquesta, que hi ha molta gent que pregunta i que la Juliana ha fet un... Oh, què és això? És la nova cançó d'Ina que es diu Tu manera. Escolta, escolta.
Vale, nois, no ho tenim apuntat al guió, però què voleu que comenti la gent al xat i als comentaris de YouTube aquesta setmana? Teniu alguna paraula, allò que voleu destacar del programa d'avui? Patinet elèctric, perquè me'l van robar, igual que l'iPhone. Bueno, podeu comentar iPhone o patinet elèctric. Podem comentar tot això? Podem comentar en Long li han robat el patinet elèctric i l'iPhone? Sí, jo penso que això és així. És la paraula més llarga de totes, eh? Però de fet és una frase. Vale, quina és la frase, Pol? En Long li han robat el patinet elèctric i l'iPhone. Comenteu això. Tots junts, sense espais. I també podeu comentar si us fan mandra, pobre Long. Pobre Long. A Pol. La secció d'en Pol i d'en Rafael i d'en Jaume, depèn del dia, vale? Vinga. Come on, ja. Adolescència, ja. Perquè encara no ens han trucat del terrat. No sé per què he dit això. Va, ja està, calma. Home, alguna trucada hi ha hagut, eh? Va, a veure, Pol. Bueno. La meva pregunta és, a veure, vosaltres, per desestressar-vos, què feu? Masturbar-me. Exacte. És que per què no us sorprèn aquesta resposta? És que jo a casa meva pensava, si pregunto això és que algú dirà això, però tots? I tu què fas per desestressar-te? Jo escoltar ASMR, mirar sèries, jo llegir l'enciclopèdia catalana, què vols que faci? Masturbar-te? No! A veure, jo vinc a parlar d'una nova tendència, que és tendència a Bèlgica, en la que bàsicament tu vas a un bar, no?, a prendre't una cerveseta i a llançar destrals. Contra una puta paret. Podem anar a fer un report i vaig jo? Si te'l pagues tu, sí. No, jo no. Us llegeixo aquest article, ¿vale? Perquè és espectacular, ¿vale? El titular diu: ¿Qué tiene que ver una hacha y una cerveza con el estrés? Així de primeres, enllaçant tots aquests factors, sembla el titular d'un homicidi. ¿Vale? Sí. L'article segueix. Al menos en Bélgica, lanzar hachas a una madera y degustar una cerveza en un bar de Bruselas, donde estas bebidas alcanzan altas graduaciones, son dos conceptos que con las medidas de seguridad adecuadas pueden convertirse en una auténtica teràpia para combatir el estrès. O sigui, si es permet llançar destrals després de beure't una cervesa d'alta graduació, jo la seguretat no la veig. ¿Vale? O sigui, però bueno, aquí ens diuen, cuidado, compte, que aquí hi ha seguretat. Se toman muy en serio las medidas de seguridad. La primera de ellas es no permitir la entrada a menores de 18 años. Està bé, molt bé, si algú... Si algú la palma, que no tingui menys de 18 anys, està clar. Després, això està bé, és una norma bastant bàsica, ¿no? Però està bé. Sembla bé, sí. Després, les mesures de seguretat segueixen. Ni tampoco a las personas que llegan ebrias al local. A mi això em sembla una miqueta contradictori perquè, o sigui, això perquè potser no arribes borratxo, però potser t'emborratxes allà, no? Per tant, és un pèl contradictori, perquè clar, jo em foto una Pilsner de mig litro i jo la destral no la sé agafar. O una birra de 24 graus, però jo, mira, aquí sí has de matar algú que sigui perquè t'has emborratxat allà. Exacte, no? Però espera que... Bueno, els arguments són gloriosos, això sí. Aquí diuen que l'última mesura és entregar una única hacha por grupo, en plan, només una, ¿vale? Hòstia, si anéssim tots, només la podria llançar una? No, ens donen una para que los lanzamientos se realicen una a una dentro de un espacio cuidadosamente delimitado y vallado a lo que Romain, que és un dels jefes, define com una espècie de caja. Si jo després d'haver-me fotut una cervesa de 24 graus em fos a una caixa amb una puta destral, a mi m'agafa un atac d'ansietat. Jo no sé què haig de fer amb això. A mi m'agradaria provar d'anar-hi, si es fa aquí, provar d'anar-hi tots, perquè jo imagino en Joan dient és que la puta! No he pogut fer el meu minut avui! Puto poli long de merda! De fet... Ja, t'estàs posant catxondo ja, Pots agafar el globo aquest? T'estàs erectant amb la destral. Em podeu donar aquella cosa vermella, sí? No. Acabes de trencar el coet del Tintín? No! S'ha desmuntat el coet del Tintín, És que és un bolígraf, també. Has de donar explicacions d'això, Doneu-me... Oh! Torno els globus. Que sóc un monstre! Però ha caigut el meu mòbil, també. Hòstia! Ha caigut el mòbil, Perdoneu. Un moment. Quants problemes? Està bé. Doncs ja està, aquí la meva secció, quasi trenco el meu mòbil, ens carreguem un coet d'en Tintín i, bueno, tot normal, com sempre. Gràcies, Pol. La secció d'en Long.
Long, benvingut. Deixa'm recordar, sisplau, després del que s'acaba de viure ara, que això és ICAT, és una ràdio pública de la Generalitat de Catalunya. Què ens expliques, Long? Bueno, començaré, com cada setmana, amb un acudit. Què us sembla? No cal, a vegades. Let's go. No, sí que. Foli. Nivel de inglés, alto. Traduzca vidrio. Glass. Muy bien, ahora os leo una frase. Gracias por la entrevista. Em fa gràcia el seu riure. O sigui, el seu riure és molt més graciós a qualsevol acudit que puguis explicar, Long. En sèrio, i això ho valoro molt, M'agrada molt. Gràcies. David, posa la cançó, sisplau. Always on this skitty. Popping out the rave and skitty. Smashing on your bitch and skitty. Run to the chair with no limit. Popping on X, popping on X, popping on X. Chills. Got a new car, got a new bitch, and I got a new deal. Avui faig una secció diferent. Us vinc a explicar una història. Una història sobre Skara. Skara és un petit poble verídic de Suècia amb quasi 20.000 habitants, amb un idioma semblant al del País Basc, l'euskera, i conegut per la seva catedral. Són molt patriotes i la seva frase més famosa és Skara puta, que vol dir per Skara. La història remunta fa uns 50 anys, quan arribà al poble la primera família de xinesos, s'incorporant a la ciutat i decidint obrir un negoci d'ascensors. Fou idea de l'avi, que digué: estic fart de pujar per l'escala, construïm ascensors. I així va ser que construïen el primer ascensor, però el que no sabien és que l'havien construït en un lloc on feia segles que descansava en pau un monstre anomenat l'ànima d'Skara. El soroll de l'ascensor va despertar el monstre i això va començar a preocupar tots els ciutadans i fins i tot el propi Ulu, el príncep d'Skara. Va ser en aquell moment que el jove de la família xinesa, en Lugel Escalandell, va decidir buscar una solució per tal de fer fora aquell mal esperit. El primer que va fer va ser anar a la cúpula de la catedral d'Skara per intentar buscar alguna solució, si hi havia algun llibre amb un encanteri per matar-lo. Trobar un llibre amb una pista dient que només el més savi sabia la resposta. Així doncs, es dirigia a la vident del poble, més coneguda com l'Skara de la Fortuna, i li digué: si el monstre vols matar, un musicali hauràs de realitzar. El Luger, tot decidit, anar a buscar el monstre, i un cop davant seu va engegar el seu iPhone i obrir l'aplicació de Musicali, i es disposà a realitzar els moviments sense samarreta, avui en dia coneguts com a whip, dab, entre d'altres. Moviments que ells batejar com a fuckboy. Fou una batalla molt intensa. El pobre jove havia perdut la meitat de les seves dents i en un últim sospir cridà: Skara, puta! I va sortir del seu mòbil l'esperit de Lil Pump que acabà amb la vida del monstre. Tot el poble estimava l'Escalandell pel que havia fet i és per això que li regalaren l'ortodòncia i li atorgaren el medalló de l'Skara etern. Després d'això, el Lugel es va fer youtuber i publicar el seu propi llibre narrant la seva història. Salvant Skara. Moltes gràcies. Quemándome como en la playa, estás gustándome, ya no te vayas, estoy quemándote. Això, aquesta història, Long, als nostres fills i filles, Jo els explicaré, O sigui, Molt vull dir, forta. Això passa a la història, la J.K. Rowling està tremolant. De fet, crec que et llogaré, Long, perquè els expliquis. Long, jo només vull saber una cosa, Long. En quin moment, en quin estat, com has preparat la secció? Doncs ahir a la tarda... No, ahir a la tarda no, perquè ja s'havia entregat. El dimarts, bé, no sé. Llançant destrals, no? No, és que vaig buscar un dia Skara i després vaig buscar Skara mà. Creieu que puc tornar a intentar-lo de petar el globus? No, no? No, gràcies. Puc I res, programa. ho vaig anar lligant i vaig muntar una història així una mica random. Però Increïble. Absolutament random. Joan, pots intentar tornar a petar el globus, però serà a dintre de les merdes d'en Joan. Les merdes d'en Joan. On està la cosa aquella? El coet? Sí, el coet. El coet s'ha trencat abans. No, però l'altre perquè té punxa, crec. Vale? A veure, això és l'antiràdio, Joan. A veure si t'has de fer buscar un coet aquí. Bueno, doncs ja està. Us explico les coses, vale? Val? Com heu anat comprovant al llarg dels programes, la meva secció final està una miqueta allà desubicada i vaig demanar a l'audiència de 200 i que de què voleu que us parli? I què creu que van dir?
de masturbar-se. Doncs no, perquè tenim una audiència molt més culta i intel·ligent del que pensem i em van dir que els hi parlés del canvi climàtic. La qual cosa a mi se'm dona bé, perquè he estudiat la carrera de Ciències Ambientals i bueno, estic aquí a la ràdio, doncs d'algú em servirà ser un quasi ambientòleg. I us pregunto a vosaltres, us faré la lliçó a vosaltres. Molt bé, som-hi. Què és ben bé el canvi climàtic, companys? Et contestem? Que el clima canvia. Molt bé, i això és una cosa natural? No. En part sí. És culpa del dièsel. En part sí, en part no, sí o no? Però els éssers humans accelerem el procés. Però lo natural no depèn del que fem nosaltres amb el planeta i, per tant, és una conseqüència natural per al que ha succeït? És culpa dels pets de les vaques. És culpa de moltes coses i no és un fenomen natural. Sí que hi ha hagut diferents èpoques, diferents estadis climàtics en el planeta, però el que estem vivint ara, aquest canvi, no és una cosa natural. Però el que hauríem d'entendre primer és la situació del nostre planeta i per què tenim el clima que tenim. Aquí tenim una fantàstica representació. Repressió a altres llocs. Repressió també, però... Tenim aquí el nostre planeta, el planeta Terra, que està a una certa distància amb el Sol, i això fa que tinguem la temperatura que tenim. Per exemple, la mitjana. Si estiguéssim més a prop, doncs tindríem més calor, si estiguéssim més lluny, tindríem més fred. Hi ha una cosa que també és molt important, que és la inclinació que té el nostre planeta. De la inclinació d'uns 20 i pico graus. I hi ha hagut diferents estadis climàtics que s'han degut a pum! El planeta s'ha inclinat una miqueta mig i això ha fet que hi hagi una glaciació. Per això que el nostre clima depèn de coses que són molt exactes. Però a part d'aquesta situació, que si més a prop faria més calor, hi ha coses importants com seria l'efecte hivernacle. Què és l'efecte hivernacle? Ho sabeu? Sí. Algo molt xungo. Que el planeta Terra és com un hivernacle de plantes i fa molta calor. És com un hivernacle en general. El que passa és que... Són plantes? No, la Juliana no li feu gaire cas. No està bé. Dóna'm el rotulador vermell. El nostre planeta té una cosa que és l'atmosfera, que és fantàstica, que és una capa que no es veu, està per sobre. I l'atmosfera aquesta té moltes funcions, entre les quals hi ha que els rajos del Sol vagin a la Terra i quan toquin a la Terra rebotin i pim, i no s'escapin per diferents gasos. Un d'aquests gasos és el CO2. Que tu deies. CO2. El CO2 que surt amb el dièsel, amb els combustibles fòssils. Fots forats a la capa, no? No, Pol, estàs confonent conceptes. Vale. Això són altres coses. Ok. A les diferents èpoques del planeta hi ha hagut diferents... Això és una gràfica per la NASA, que ens ha proporcionat. Hi havia més CO2, menys CO2, i hi ha canvis. Però va haver un punt que, pam! Revolució industrial. I vam començar a generar l'hòstia de CO2. A quin any? A partir del segle XIX o alguna coseta així. Quan van començar a haver indústries, gasos, i vam tenir més calor. I per això, l'efecte hivernacle és una cosa que està molt fina. Si no, potser a la nit estaríem a menys 30 i al dia estaríem a 50 graus. La cosa no volem. Però clar, com que generem més combustibles fòssils, tenim més efecte hivernacle, el que genera que tinguem més calor al nostre planeta. El coneixement com l'escalfament global. Sí? Sí, això és superbé. Quina pregunta tens? Que la gent es queixa que està pujant un grau respecte a fa 100 anys, un grau més. Si al mes de març, en lloc d'estar a 17 graus, estem a 18, a qui li importa? A ningú, absolutament a ningú. Doncs ja està. Pues que no és això, no és que estiguem a un grau més al mes de març, és que tota la temperatura del planeta canvia un grau més. I segurament a nosaltres no ens passaria res, a la gent que viu a Europa no ens passaria res, a Vic estarien com estan ara. Però no, doncs ja està, no, perquè les zones més pobres del planeta, que estan als equadors, on les temperatures són més sensibles, doncs potser aquest grau que a tu no t'importa significa que s'hagi fos una miqueta més algun d'aquests pols i que hagin inundacions a tot el que vindria a ser les zones equatorials. Home, clar, Rullet, tu no baixes mai de la per diagonal i et penses que només ens afecta a dalt. I una moguda important per acabar això en 20 segons, que és que el clima és com un vaixell. Tu un vaixell no dius frena i frena el vaixell. Tu, quan dius que frenes el vaixell, estaràs una estona per frenar aquest vaixell. I molta gent diu, per això que si parem avui, d'aquí 100 anys, ja no estarem bé. O sigui, hauríem d'haver parat fa 100 anys, no hauríem d'haver pogut això. Dius, què puc fer jo? Reciclar, reduir, reutilitzar, i també podeu anar a Fridays for the Future, que són unes mobilitzacions que es duen a terme cada divendres a nivell europeu i mundial, senyors i senyors. Sí, senyor, gràcies! No en té res! Tornem la setmana que ve. Ens podeu seguir a YouTube i per la ràdio. Aquí us eduquem, adolescents i casos